Entrem a l'espai de l'Institut de la Mint, parlant de psicologia, sempre amb els consells de les nostres fidels i dels nostres fidels col·laboradors. Avui amb la Elsa Rodríguez. Elsa, bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. Parlant d'un tema molt interessant. Feia dies que no parlàvem dels nens i nenes, perquè ara s'ha de dir molt, això de nens i nenes no es pot dir tan en general, Saps que sóc una defensora... Per això. Sí. Nens i nenes. Nens i nenes. I sobretot parlar de l'educació. L'educació en si, no l'educació que ens donen a l'escola, al col·legi, que és el que poden pensar moltes persones, sinó que l'educació quan comença? Quan neix aquella personeta, aquest nen o aquella nena, no? L'educació comença a casa, Elsa. Sí, exactament, des del moment que neix, I a vegades es pensa que no és un bebè i no podem poner límits o normes, i als nens i a les nenes també se li han de poner normes i límits. Des de molt petitets? Des de molt petits. Allò de dir no, que faci el que vulgui quan sigui gran ja tindrà limitacions no és real, no serveix. Això no és recomanable, perquè quan és el moment en què has de començar a posar? Sempre serà petit. Nosaltres tenim filles que ja són grans, la meva té 18 i per mi és petita encara, no? A veure, que estic exagerant, no? Però és la nena, sí. Però és que quan arriba aquest moment, no? I s'han de donar unes bases clares i el nen ha de tenir confiança en els pares, no? El pare i la mare que sàpiga que quan diuen que no és que no i quan diuen que sí és que sí. I per ells és molt important això. Per tant, quan és un nadó que fa la típica pataleta perquè demana atenció, perquè l'agafis en braços, aquí sempre hi ha hagut aquella polèmica de fem el que vol aquella criatura perquè si no li traiem carinyo, que si no pot tenir un trauma perquè li falta el carinyo al agafar-lo en braços, o no, li toca estar estirat i encara que plori el deixem. Aquí tenim una mica de conflicte, no? Sí, bueno, però ja s'han fet estudis, i de fet abans es recomanava això. Lo has de deixar plorar, que no tingui el control de la situació, això ja s'ha demostrat que és un error. I que els nens s'han d'atendre en aquell moment, els nadons, s'han d'atendre en aquell moment quan estan plorant, perquè és l'única manera de comunicar-se d'ells. Llavors, quan ploren és que necessiten alguna cosa. Atenció, menjar, diversió, qualsevol cosa, i tu has d'atendre en aquell moment. I s'ha demostrat que si deixes plorar un nen, i a nivell de cervell tenen un com es diu? Ara, se m'ha anat la paraula. Un mecanisme? No, tenen... les fa mal. Tenen un dany a nivell de cervell, a nivell neurològic. Sí? És a dir, això deixar que tingui una pataleta, que plori fins que es cansi perquè s'adormi i tot això, que abans deien, és veritat, exactament. Abans deien això sí, perquè els hi has de posar límit i no, això no és posar límit, això és una petita tortura, no, per ells, perquè si acaba causant una lesió a nivell neurològic, pues, això no està bé. O sigui, quan el nen necessita atenció, a més, és molt fàcil pensar que un nen de seguida creix. Tampoc estarem tota la vida fent-li aquesta atenció. Sí. Almenys a mi em passava amb la meva filla, no? Que deien, no, deixa-la que plori perquè és que fa rabieta. No? I jo deia, però si d'aquí 4 dies ja no la podré portar en braços. Jo vull aprofitar ara que la puc agafar, no? Exactament. I semblava com que la maleducaves, perquè dius, no, perquè cada vegada que obre la boca estàs per ella. Doncs però és que és el que hem de fer. Hem d'estar per ells. Exactament, és el que s'ha de fer. I això dona molta seguretat als nens i les nenes. Saber I que quan comences a educar-lo ja, no? Exactament, sí. Quan tens una necessitat, jo estaré allà. Jo seré al teu costat, no? És el missatge que estem enviant. Caram, doncs o sigui, ja des de molt petits ells aprenen a demanar i que se li doni una atenció al que demanen. Exactament. Quan comença ja a tenir una mica més, a raonar més les cosetes, allò que ja té mobilitat, hi ha una època de llançar-ho tot a terra. Exactament. També, no? Sí. Hi ha una època de per què, també, no? Hi ha diferents etapes. Aquestes etapes, de quina manera les utilitzem per educar-los i de quina manera tenim que educar els nens i les nenes? Per exemple, aquesta de llançar coses, és una etapa, com tu dius, i que és per aprendre el mecanisme... estic molt toca avui. L'atracció, el mecanisme de la... Sí, perquè clar, se'n donen compte que tot cau cap avall, no? Exactament, de la gravetat i tot això, i també tenen una miqueta com de control sobre el seu món, i per ells resulta molt divertit fer-ho, no? I que per nosaltres és cansat, sí, però també és una etapa que passarà. I amb això pots jugar amb ells, i pots explicar coses, no? I pots també distreure al bebè, que això és molt interessant també. El per què també és una altra... tolerància i paciència, no? Moltíssima paciència, És que sobretot això, jo penso que és paciència, tolerància, i s'ha de ser molt,
molt segur de lo que estàs fent, no? També aquesta etapa del per què és que és importantíssima també per un nen i una nena demanar, i per què això? I sempre s'ha de contestar, no? No dir, per què ho dic jo? I s'ha acabat, no? Perquè això és tancar portes i també com limitar la seva imaginació, la seva curiositat, i això és important alimentar-la també. Doncs aquí tenim l'etapa del nen i la nena i l'etapa nostra, perquè fins a aquests moments en què tenim una criatura, un bebè, un nadó o un petitó a casa, doncs no hem tingut aquesta prova de paciència, no? Perquè arriba un punt en què sí que ens cansarem. Oh, i tant que sí, ens cansarem, això per descomptat, que ens cansarem, però que hem de tenir això, paciència i molt amor. Perquè com tu ben dius, són etapes que s'acaben i que després trobes a faltar moltíssim. I tant, això passa ràpid. És a dir, ho hem de gaudir al màxim. Després ja hi ha l'etapa d'acabar l'escola. Ja quedem nosaltres més alliberats, el nen va a l'escola. I sembla que la societat actual, amb tant d'estrès, amb tants horaris que tenen els pares diferents, els nens acaben de l'escola a una altra escola o activitats extraescolars i sembla que tota la responsabilitat de l'educació queda en aquesta escola i en aquest extraescolar, perquè el pare i la mare estan cansadíssims, estan saturats de feina i quan arriben a casa no es poden dedicar a les criatures. Sí. Aquest és un problema molt gran i a vegades es pensa que s'ha de passar molta estona amb els teus fills i la realitat és que a vegades no tenim temps, però sí que tenim una pequeña estona per estar amb ells, per exemple 10 minuts, 15 minuts que siguin de qualitat. Per un nen això és un munt. Llegir un conte a la nit, que tinguis una estona amb ells que sigui especial, també és important, no? I és que és evident i és una realitat, no podem estar tot el dia amb ells. I tampoc seria sa estar tot el dia amb un nen, no? Una nena, sinó donar-les espai també, però que tinguin un moment especial per ells, no? I això fa molt en els nens. És important fer alguna activitat concreta amb ells, encara que sigui de manera improvisada? Sí, cuinar de tant en tant amb ells, no? Anar al súper també i dir... És una activitat per fer junts. I què vols que comprem, no? I ara on anem? I tu portes això de neteja i jo portaré lo del menjar i fer partícips de les situacions. Això està molt bé perquè és molt important el que estàs dient, Elsa, perquè a vegades els pares, quan els dius fes activitats amb els nens, pensen tinc que anar amb ell a la muntanya, tinc que anar amb ell a la piscina, jo no tinc temps d'anar a fer això amb el nen, però li has donat la volta a l'explicar, doncs mira, el que fem quotidianament, quan ens acompanya el nen hem de fer que sigui com un joc i una participació, no? Donar-li una part de responsabilitat, fins i tot això, anar a comprar. Sí, per ells també, com tu dius, tenir una responsabilitat per un nen, també això m'he trobat moltes vegades a consulta, no? Nens de 8, 9 anys que dius, i què fa a casa? Quina és la seva obligació? Cap. Com que cap? Ha de tenir una obligació de participar en les labores de la casa també, no? Perquè és educació també, tot és educació. I si volem tenir un nen que sigui participatiu, també s'ha de sentir part de la família. I sentir-te part és compartir i col·laborar en casa també. Això és molt important, no? Tu que portes molts anys tractant pares, mares, nens, nenes, adolescents, i que has anat veient l'evolució, igual que hem anat veient l'evolució que deies, doncs que abans ens deien no agafis el nadó i ara ens diuen agafa'l, no? Has anat veient també la diferència d'educació que se'ls està donant respecte als sexes? Perquè a tu això també t'agrada tractar molt, no? De com es tracta un nen o una nena. És a dir, al nen, per exemple, se li pot donar com a responsabilitat els divendres poses la rentadora, abans no se li deia, se li podria dir vés a comprar el pa. Aquí comença això, ja està canviat o encara li falta? Sí, no, comença a canviar, però sí que m'he trobat gent que els nens, però això, afortunadament, poques vegades, que els nens no fan aquestes coses, són per les nenes, no? Però ja és molt, molt estrany trobar-me situacions d'aquestes. Generalment, nens i nenes col·laboren de la mateixa manera, Comença a canviar I els nens en si? Ells també ho senten? Ja no troben que han de fer coses diferents? No, ja comencen a veure que és una miqueta més natural. Clar, i potser les noves generacions, com que no ho han vist tampoc, no? Sí. Si els pares ja no ho fem, i ja fa temps que no ho fem, i que som iguals, clar, ja no han viscut tant d'aquella manera aquesta diferenciació del rol, no?, a casa. És a dir, que aquí ja sí que hem fet un canvi important. Sí, això, però com tu dius, les noves generacions, perquè tinc noies de 20 anys, 25,
que sí que van rebre aquesta educació. Diuen, és que el meu germà no feia res, ho feia tot jo, no? I ell no netejava, o jo li havia de posar el menjar quan arribava, perquè estava cansat, no? Però ara no, ara si nens de 13, 10, sí que ja comencen a fer coses, no? Pensava que encara hi havia menys, quan me dius de 20 anys, encara em sembla que no, aquí ja tindria que estar canviat. No. La meva té 32 i a casa dels pares, o sigui, entre el seu pare i jo, no veia diferència, fèiem les mateixes coses. Clar. És a dir, que no ha canviat radicalment. Radicalment no. Això encara queda. Sí, sí. Encara queda, i també tinc nens petits que tenen aquesta diferència. Però dic que ja cada cop són menys, és a dir, que sí que hi ha un canvi. No radical ni definitiu, però sí que comença. I a l'escola? A l'escola sí que hi ha aquest canvi, no? Sí, a l'escola sí. A tots els sistemes. Sí, jo sí que he notat que això que estan intentant fer una coeducació, que és el que, com es diu, no? I començar no a fer distincions entre nens i nenes. Això sí que es nota. Els colors. Ara estic veient passar justament per aquí darrere l'estudi tota una canalleta d'aquests que van en fila i m'ha cridat l'atenció els colors, no? Els colors. Seguim veient els nens de blau? Majoritàriament. Encara no en veiem gaire de rosa. Si mires la ropa, per exemple, qualsevol centre comercial i que mires la secció de nens i nenes, crida molt l'atenció, no? Els missatges cap als nens, cap a les nenes, els colors, sí que estan com molt marcats encara, no? En canvi, amb homes no tant, oi? Hi ha més tendència amb homes, amb la moda jove. Ah, sí, de colors suaus, sí. Però amb els nens sembla que encara fa com una mica de por, no? Exactament, sí. Potser aquesta por així és com que no es desviïn? Exactament. Jo penso que és un desconeixement totalment de lo que és la homosexualitat. Saps? De tota aquesta part sexual és un desconeixement, no? És a dir, un color no va determinar la teva sexualitat. És un error increïble, no? Però bueno, és una creença que tenim i suposo que amb l'educació també podem acabar amb això. Un color no determinarà qui ets tu. No? Ni unes ganes de fer alguna cosa, perquè jo veig actualment nens que estan cosint i que estan fent figures i que estan brodant i que estan cosint amb màquina. Sí. I no tenen cap tendència homosexual, simplement els hi han dit als pares, escolta, jo vull aprendre a fer això, jo vull cosir-me aquesta roba. Exactament, sí. Sí, nens que fan ballet també, no? Sí. Però també han de lluitar. És veritat. Amb les bromes, la burla, tot això, encara queden coses allà arrelades. Sí. Seguim amb l'educació a casa o a l'escola, i quan ja estan a l'escola i hi ha una etapa de vacances que solen ser freqüents i a vegades llargues, com ara mateix, que estem a aquestes vacances de Setmana Santa, que els grans tenim 4 dies, els que tenen sort, tenen divendres, dissabte, diumenge i dilluns, que molts no, perquè molts pares estan al comerç o estan de cara al turisme i és els dies que tenen més treball, però l'escola té 2 setmanes. Què fem amb els nens? Qui s'ha d'ocupar? De qui és la responsabilitat? El que té sort d'estar a casa o que la mare no treballi o el pare en aquella època té vacances, es pot fer càrrec dels nens, però si no, què fem? Què fem? Bueno, molt sovint agafem els avis també. Els avis són una gran influència per als nens i les nenes i són com un recurs molt recorregut, no? Els avis. Això sí, perquè també el que és la ludoscola, els casals, totes aquestes coses són caríssimes també. I hem de pensar que no tothom pot arribar a fer una despesa d'aquesta... Els avis també tenen la mentalitat... Els avis potser han evolucionat més ràpidament, no? S'han acoplat més a que tenen una generació de nets diferents i que no poden seguir pensant com pensaven abans, perquè els avis sí que poder tenien una mentalitat com més masclista i ara ja no. Ja tracten els nets i les netes iguals, no? Sí, ja comencen a tenir una miqueta la ment més oberta, no? I també hem de recordar que els avis no eduquen. Ells gaudeixen dels nets, ells no tenen cap obligació d'educar. Això és una obligació del pare i la mare, però en molts no casos, dels avis. Per la feina, no? Per les causes actuals, acaben els nens amb els avis, no? És preferible que siguin amb els avis que no que siguin en una llar d'infants, en una guarderia, activitats extraescolars? Jo penso que tot té la seva avantatge, que no és com una cosa més preferible que l'altra, no? És a dir, els avis, evidentment, tenen una influència molt positiva. Depèn també la relació que tinguis amb aquest avi.
I també, per altre costat, l'educació que donen en un casal, la convivència amb els nens de la mateixa edat, té també les seves avantatges. És a dir, que qualsevol cosa, si ho mires bé, té un avantatge també, no? És a dir, no, jo no recomanaria una cosa o l'altra, sinó que saber aprofitar aquesta oportunitat, no? Tant de que estigui a casa com que estigui fora també. Quan el nen reclama que no vol anar més al casal, que està fart de que cada vegada que hi ha una festa està en el casal i que vol estar a casa i que vol estar amb els pares, què fem? Si tenim la possibilitat, que estigui a casa. Però això, s'ha de mirar que tinguem aquesta possibilitat. Si hem d'anar a treballar, no ens queda un altre remei. Però si tenim aquesta possibilitat, donar-li aquesta oportunitat d'estar a casa, de fer coses que no pot fer en un dia normal, no? També deixar ser una miqueta més laxos, potser, que en vacances es pot fer. Que vagi al llit una miqueta més tard, que jugui una miqueta més a la consola, no? Per fer aquestes excepcions no passa res en vacances. Doncs tot són petites maneres d'anar educant als nens i a les nenes i d'anar fent que el dia a dia sigui una lliçó, però una lliçó divertida, no? Una lliçó d'anar aprenent les coses poquet a poquet. Jo penso que jo crec que forma part també de l'educació l'ensenyar-los que tots són iguals, que no vegin diferències per color, per raça, per fe. Religió, sí. Que tot això pot evitar també el tan temut bullying, no? Sí. Des de petits, des de molt petits ja comencem a especificar que tot això no existeix, que tots són iguals, que hem de tractar igual a un nen que tenim a la classe que ve de Xina, que un que ve de Senegal, que a l'adolescència tenim un company homosexual. Tot això ja ve des de molt petit, educar-lo. És que no, això que tu dius no eduquem. Els nens neixen així. Neixen imparcials totalment, no? Sense cap prejudici. Després sí que anem ensenyant a poc aquests prejudicis, no? La homofòbia és apresa, no és natural. Clar. També el racisme també ho ensenyem. Totes aquestes conductes són apreses. Un nen no té aquesta mentalitat. Tu observa un bebè no té cap prejudici. Ni se'n dona compte que potser el del costat és diferent d'ell, clar, no se'n dona. I en quin moment comencen a empapar-se de tot això? Ho veuen a casa ja? A casa, evidentment. És a casa on s'aprenen aquestes coses, sempre. Aquí deu ser difícil, no? Perquè has de tractar els pares quan hi ha aquests casos, no? Sí, i han de ser conscients de que ells són els transmissors d'aquestes idees i que a vegades els hi costa moltíssim, no? Però bueno, també quan trobes aquestes situacions, ells no s'adonen, per ell no és ningú problema que el seu fill tingui una actitud racista o classista. Perquè és com la d'ell, no? Exactament, per ell és una situació normal. Això deu ser la part més difícil, no? De trobar-te aquest tipus de problema. Perquè, clar, si estàs parlant... Aquest seria el verdugo d'una persona, d'un nen o d'una nena que està patint el bullying, precisament, no? Exactament. Que ja té aquesta càrrega. I a més això és com contagiós. Comença algú i s'hi van afegint. És a dir, un comença a desmarcar i a dir, doncs mira, que aquest és un aquests, i llavors l'amic d'aquest també ho fa i es va contagiant a banda de prendre-ho a casa. Més que contagiar, comences a tomar partit. Saps? El que passa és que el bullying, generalment la gent que fa aquest assetjament escolar té problemes a casa. Això és inevitable, I sempre la gent agafa partit, ja sigui amb la víctima, generalment és amb el victimari. Amb la gent que té el poder, jo estic amb tu perquè no et fiquis en mi. És una mena de protecció, també, no? És a dir, estaré amb tu perquè no em faci el mateix que li fas amb ell. Però és més aviat això, no és com un contagi, sinó que m'he de defensar i perquè en si aquella persona, aquell nen o aquella nena ja té un problema. Sí. És difícil detectar problemes a casa amb els fills? En què sentit? Per exemple, el que està patint bullying i no ho explica a casa, d'alguna manera pots detectar-ho? Sí, comences a veure símptomes, sí. Sobretot això de que el trobes més trist o amb canvis d'humor, o que no volen al col·le també. Aquesta és una petició molt clara, no? De nens que no volen al col·le perquè tenen por. Això ja hem de començar a mirar que està passant alguna cosa.
i que hem de començar a vigilar i demanar què és el que està passant allà. Seria una crida d'atenció pels pares que tenen nens que constantment no volen anar a l'escola, que preguntin per què i que facin atenció amb el motiu? Sí, és que quan un nen diu que no vol anar a l'escola, és veritat que no sempre és el bullying i que hi ha moltes coses darrere, però que sí s'ha de fer una investigació. Què està passant? Per què no vols anar-hi? Doncs és un tema important, interessant, que avui hem tractat amb l'Elsa Rodríguez, psicòloga de l'Institut de la Ment. Sempre se'ns fa cura el temps, perquè els temes són fantàstics, sempre són d'actualitat i bé, el que volem és això, que arribi el missatge a tothom, l'educació és important des del moment en què neix aquell nadó, aquella nena o aquell nen, i que sempre el màxim responsable és el pare i la mare. L'escola ajuda, els dona una formació, però l'educació en si es fa a casa. Elsa Rodríguez, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A tu. Fins la propera. Adéu.